La policia local d'Eivissa ha interposat des de dilluns 13 propostes de sanció a establiments de restauració i ciutadans per incomplir normes sanitàries. Dues d'aquestes en aquest establiment de Marina Botafoc. Segons ha informat l'Ajuntament, una per tenir clients dins el local i una altra per tenir-hi un DJ. L'encarregat del local assegura que han pres mesures perquè no torni a passar. Después de 10 minutos, 15 minutos que tenía este problema, yo decidía de cerrar la puerta, bajar la música, cerrar la música y ya está. De ayer la medida es muy rígida para nosotros porque tengo una seguridad todo el tiempo al restaurante que el día 1 no lo tenía, también no lo he pensado. La majoria de les infraccions registrades varen ser dilluns, 8 i a diferents locals. La passada nit, la policia de Vila va emetre 3 propostes de sanció. Els establiments reconeixen la complexitat de l'actual situació. És una incomoditat haver de dirigir a la gent tot el rato. A vegades la gent entra per anar a un quarto de bany o el que sigui, se li ha de recordar que s'ha d'esperar, s'ha de posar el gel. Sí que hay muchísima gente que no sabe absolutamente nada sobre las distancias de seguridad, sobre si pueden entrar o no pueden entrar al baño, entonces, pero bueno, poco a poco... A poco a poco els clients assimilen l'actual realitat. En la mayoría de las terrazas yo creo que sí que se cumplen las distancias de seguridad. Lo que pasa es que lo del 50% del aforo lo veo un poco entrecomillado, la verdad. Porque no sé si esto del 50%, hombre, el 100% no creo que cupiese a la gente, ¿no? Les sancions de desobediència greu van dels 601 als 30.000 euros. Aquest cap de setmana a Eivissa s'estableix un dispositiu especial entre la policia local i la policia nacional per prevenir males conductes a les terrasses.